posat molt el pes en la dependència, amb la discapacitat, i a mi m'agrada explicar que on hem de posar la força és en la promoció de l'autonomia personal i en la capacitat, perquè totes les persones tenim capacitats diferents. Si posem en valor aquesta capacitat, en alguns casos veurem una persona que, malgrat la seva situació, pot tenir una feina, pot fer, altres no, perquè la seva capacitat permetrà que estigui en un centre ocupacional, però no permetrà, per exemple, estar en un centre especial de treball o en la incorporació a l'empresa ordinària, però el que sí que hem de trobar és aquesta possibilitat que la persona desenvolupi les seves capacitats, posar-les en valor i donar aquesta voluntat clara de dir anem a fer una societat inclusiva. I veure en una cafeteria que un dels cambrers o cambreres era una persona amb discapacitat, o que en una botiga el depenent era una persona amb discapacitat, jo crec que això normalitza i és també un símbol d'inclusió social i de normalització del que estem parlant, tots som ciutadans amb capacitats diferents. La llei de la dependència barreja tota l'atenció a la dependència i posa en el mateix punt d'atenció la gent gran, l'envelliment que provoca una dependència, les persones amb discapacitat, les malalties mentals i altres. Pels temps que estem vivint, que són temps apassionants per la nostra nació, amb el president Macià per conèixer com es va viure una etapa i com estem vivint l'actual. Per tant, poder comparar aquell moment i l'actual moment, que jo, a més, crec que és un moment que ens obre un gran futur per a la nació catalana.